Documental produït per la SIC, Associació Catalana per la Integració de les Persones Cegues, que porta per títol El Brall, 6 punts que trenquen barreres. Té una durada total de 17 minuts i està dividit en 7 parts o capítols. Audiodescripció dels recursos visuals que acompanyen el capítol 2, titulat Com funciona el sistema Braille? Aquesta segona part del vídeo s'ha fet quasi enterament amb el recurs visual de l'animació gràfica. Així, a la pantalla es mostren successivament els punts, números i lletres que van conformant el sistema Braille. També veiem un exemplar de l'alfabet Braille editat per la SIC. Com funciona el sistema Braille? El sistema Braille és molt senzill i es basa en la combinació de 6 punts que formen cadascuna de les lletres i d'altres signes. La cel·la de 6 punts té una mida que permet que cada caràcter càpiga al tou d'un dit. La formen dues columnes de punts verticals. La columna esquerra, de dalt a baix, són els punts 1, 2 i 3. La columna dreta, també de dalt a baix, són els punts 4, 5 i 6. Aquest és el signe generador, perquè d'aquests 6 punts podem generar fins a 63 combinacions que ens permeten representar les lletres, els signes de puntuació o els números, les notes musicals i tot allò que sigui necessari, com a dia d'avui, el signe d'arroba. Fixem-nos en la primera fila de l'alfabet, les lletres de la A a la J. Estan formades només pels punts 1, 2, 4 i 5. I així, el punt 1 és la lletra A, la combinació dels punts 1 i 2 és la B, els punts 1 i 4 és la C, etc. Ara fixem-nos en la segona línia. Tenim les lletres de la K a la T. Hem agafat les mateixes combinacions que de la A a la J i hi hem afegit el punt 3. Per tant, ara tenim la lletra K, la lletra L, i ara parem atenció a la tercera línia, on hem afegit el punt 6 per aconseguir les lletres de la U a la Z i en català la C trencada. En Braille també es diferencien les lletres minúscules i majúscules. Ho fem amb un signe previ. Les lletres pròpiament són les mateixes. Per les majúscules utilitzem un signe que es fa amb els punts 4 i 6, seguits de la lletra que volem posar en majúscula. Pels números utilitzem el signe de número, que es fa amb els punts 3, 4, 5 i 6, i s'avantposa a les lletres de la A a la J, de manera que la A es converteix en el número 1, la B en el número 2 o la J en el 0. De la mateixa manera, també tenim combinacions per fer els signes de puntuació, la coma, el punt i les notes musicals.